Somos una comunidad de museos pequeñitos, no son grandes museos y cada uno dedicado a un tema muy especial de su patrimonio y de su región y de su zona, pero que al fin y al cabo están todas conectadas porque estamos en el mismo territorio. En este cas, des del primer moment han estat un muntó, no tots, però una part important dels museus, de la xarxa de museus locals, col·laborant per a crear aquesta exposició. I després el contingut és una exposició que va sobre la sostenibilitat, o de manera més concreta, sobre tot allò de la societat tradicional, de la nostra cultura popular, que es pot reinterpretar avui en dia com a sostenible. I hi ha un munt de coses, un munt de pràctiques que tenim oblidades o que encara fem, però que tenen una perspectiva que es podria avui dir com a sostenible. La Diputació, que és ajuntament d'ajuntaments, així reuneix a 20 ajuntaments que formen part de l'etnoxarxa i la veritat aplegant a tots els pobles tal i com és l'esperit inicial de la Diputació de València. I damunt un tema tan actual com és la sostenibilitat, així n'hi ha objectes que han sigut reciclats, que han pertingut a altres exposicions i que ara se tornen a exposar per a donar vida a aquests objectes de nou.